aquest equip de govern té la voluntat, que ja hem expressat en diverses ocasions, que la reserva de biosfera sigui allò que lliga tota la nostra gestió de manera global i transversal. Això, per tot això necessita aquest impuls. Hem ratllat concretament també d'espart natural de l'Albufera d'Esgrau, que necessita un pla de gestió. En aquest cas també tenim un tema d'un aparcament que s'ha de resoldre també a través d'aquest pla. I després, lògicament, hem ratllat del tema de l'aigua, que és un tema que a Menorca preocupa molt, i hem ratllat de dessaladora, depuradores i també d'un projecte que tenim damunt la taula i que ens il·lusiona molt, que és el projecte que hem presentat en Slife sobre gestió d'aigua, que ja presentarem amb més calma com a govern els pròxims dies. I ara... La primera presa de contacte, ha estat una reunió molt productiva, de feina. Duim ja molt de mesos fent feina aquí en temes de Menorca, però avui els han posat un poc tot blanc de munt negre. Un poc l'idea clau és l'impuls de la reserva de biosfera, li hem de donar contingut. Com ha dit el president, l'eix principal, un dels eixos és l'aigua, és a dir, en totes les infraestructures de gestió de l'aigua que tenim aquí a Menorca i aquesta mirada en el futur que ha plantejat el Consell a través d'un LIFE, és a dir, hem de conjugar aquestes dues coses, és a dir, les infraestructures que ja tenim i el que volem, és a dir, una mirada cap al futur. I en tema dels espais naturals protegits, la biosfera de Grau és el nucli de la reserva de la biosfera i, per tant, ha de ser un nucli digne, l'hem de potenciar i l'hem de posar en el nivell que toca. Per tant, per complir els objectius de conservació, d'educació ambiental i d'investigació i desenvolupament econòmic de Silla, el Grau és una peça importantíssima i li hem de donar un instrument de planificació que se mereix per definir tots aquests problemes. I, evidentment, hem de millorar la seva gestió del dia a dia. Això són les retes que m'ha plantejat la presidenta i, evidentment, que li farem front dins aquesta legislatura. En tema d'espai, el que volem és un poc recuperar, és a dir, amb aquesta planificació, aquesta mirada també cap al futur, el que no podem fer és anar improvisant i per gestionar un espai has de tenir unes dades, has de tenir un seguiment ambiental que te permeti decidir. No podem gestionar si no sabem el que gestionem. És una primera passa que hem de fer. També hem de millorar les infraestructures. Tenim un centre d'interpretació que, evidentment, ha de ser no només el centre d'interpretació dels parcs, sinó també ha de ser el centre d'interpretació de la reserva biosfèrica, que l'hem de millorar. I, evidentment, també tot el tema de gestió des dia a dia d'itineraris, d'informació. No pot ser que una persona vengui aquí a Menorca, no sàpiga que està en una reserva de biosfera i no sàpiga que és Grau, és el seu nucli. Sóc el conseller del govern balear, però evidentment de cada illa, i cada illa ens preocupa. I evidentment Menorca és la nostra reserva de biosfera, de les Illes Balears. Menorca és un model a seguir i és un model que volem, podríem menorquinitzar les Illes Balears. I per tant, evidentment que Menorca ha de tenir un pas a la gestió del Grau i la gestió de tot el futur també hidrològic. Per això està... Bàsicament hemos apostado por la redacción de un proyecto LIFE, lo hemos hecho muy apresuradamente, más o menos una redacción compleja que hay que entregar a Europa de mes y medio, en la que sabremos si hemos sido escogidos para un proyecto de 5 años en el que básicamente trabajaremos sobre la gestión del ciclo del agua, que no sea de pérdida, que no sea lineal, sino que podamos cerrar esos ciclos. Haremos, si nos dan el proyecto, unas actuaciones piloto en 2 de los territorios de más presión turística y de mayor consumo de agua, para poder luego exportarlos a otros lugares de la isla y otros lugares de Baleares, que es un poco el espíritu de la Reserva de la Biosfera y de los proyectos LIFE, que valgan como proyectos pilotos para dar soluciones a otros lugares, ¿no? Más allá de eso, sabemos que hay mucha preocupación con las depuradoras por parte de todos los ayuntamientos y ha sido uno de los temas importantes a seguir tratando durante el día de hoy, que finaliza, como sabéis, como es un día de celebración para Menorca, ya que hacemos 22 años como Reserva de la Biosfera, y a las 7 tenemos aquí un acto en el Consejo Insular, donde hacemos además una pequeña despedida, homenaje a una de las personas claves, que ha sido Sergi Marí, exdirector de l'OPSAN desde este día 1 de octubre, y vendrá Carlos Blavo, que es el coordinador de la Alianza Mar Blava, en este salto que hemos dado todas las instituciones ya baleares a ponernos en ese frente común contra estas amenazas que nos inquietan en un mar que es de todos y no es de nadie, pero que nos toca ser un modelo de defensa desde Menorca.